Enguany es celebra el 250 aniversari de la Torre del Rellotge, l'element arquitectònic més antic del Port de Barcelona i un dels més importants del seu patrimoni portuari. El que és conegut popularment com la Torre del Rellotge, originalment era un far que es va inaugurar el 1772. Però, amb l'evolució del port, l'ampliació territorial i l'aparició de nous fars, aquest va perdre tot el seu sentit com a far, fins al punt que al 1900 es van plantejar el seu enderrocament. Per sort, uns quants membres de la Junta d'Obres del Port van demanar salvar-lo pel seu valor històric. Dins del marc d'aquesta important celebració, el port ha restaurat una de les peces de la seva col·lecció, el que possiblement és el segon mecanisme de la Torre del Rellotge. La peça, quan va arribar al nostre taller, presentava molt de greix, fruit del seu ús i el seu manteniment, que havia captat tot de brutícia i pols superficial que estava adherida. També en punts concrets presentava pics de corrosió propis del material que el constitueixen. Sabem que no és l'original perquè el mecanisme restaurat el va fabricar Manufactures Blasco, una empresa especialitzada en rellotgeria que va iniciar la seva trajectòria en 1921. En canvi, el rellotge original és de principis del segle XX. Per eliminar els focus puntuals de corrosió, que estava focalitzat en els objectes d'acer, s'ha utilitzat mitjans mecànics, bàsicament el torn de dentista amb raspallet d'acer. Per finalitzar el procés, el que farem serà aplicar un inhibidor de la corrosió, un específic per cada metall i una capa de protecció final. I el que ens hem trobat és que es nota que és una peça que se li donava corda cada dia. Hi havia una persona responsable perquè un cop tret el greix i la brutícia hem vist que l'estat de conservació és molt bo. El Port de Barcelona sempre ha mostrat un gran interès pel seu patrimoni cultural. És conscient del seu valor com a testimoni de la trajectòria de la seva història. Enguany, el rellotge que hem restaurat està instal·lat dins de la seva vitrina i s'exhibeix a la part interior de la Torre del Rellotge, donant valor així al patrimoni cultural del Port de Barcelona.